tots sabem de la pressió que tenim de cotxes de lloguer en plena temporada turística, és el principal problema. Son Cervera pateix un problema d'aparcament, ja fa anys, no és nou, i crec que per primer cop a la història posant fil a l'agulla. Lluitam perquè els residents tinguin una prioritat per aparcar més pròxima que seva. Aquest pàrquing és exclusiu per residents, tots aquells que siguin empadronats i paguin l'impost de circulació tindran accés a aquests tres pàrquings que feim, tant a Cala Millor i dos a Cala Bona. És un dia històric, Biel, lluitam per un fet que avui és una realitat i que els residents duien molta estona demandant. Com mos agrada dir des d'aquest equip de govern, tant d'en Jaume, que és batlle, i en Pep, que serà batlle d'aquí un mes, aquesta mesura no serà una solució definitiva, però sí que estirà molt a prop a una solució real per als nostres veïnats. Pensam que si aquesta mesura se respecta a un 80%, el canvi serà molt notori. La sol·licitud, Sunta, Biel, se pot treure mitjançant la seu electrònica o presencialment tant a SOAC de Cala Millor com a l'Ajuntament de Son Cervera. És una sol·licitud senzilla, que han de complir dos requisits, estar empadronat i pagat l'impost de circulació, tot aquell que sigui titular d'un vehicle. És molt fàcil, creiem que el tràmit també és molt senzill i tindran 2 mesos, fins al 30 de juny, per poder sol·licitar-ho. A partir d'allà començarem de manera automàtica a posar sancions, però ja, des d'aquest moment, protegirem els veïnats perquè totes aquelles entitats jurídiques, empreses, no entrin. És a dir, ja posant policia durant les primeres setmanes perquè tots aquells cotxes de lloguer vagin a aparcar un poc més en fora. Avui 1 de maig entra en vigor. No? Com començarà la sanció? A partir d'avui ja és possible sancionar. Nosaltres protegirem, com he dit abans, els nostres veïnats, li donarem 2 mesos de plaç perquè ells no siguin els perjudicats, però ja començarem a sancionar a tots aquells que no compleixin els requisits. Com bé sabeu, avui és un dia històric per residents de Son Cervera. Vàrem fer feina des de l'equip de govern per protegir el que són els nostres residents del nostre municipi. Tenim una problemàtica d'aparcament bastant considerable, sobretot els mesos d'estiu, a dins el que és la zona costera, i el que hem volgut fer és fer a tres llocs diferents, crear un espai de pàrquing residencial perquè ho puguin disfrutar, que són els residents nostres i la gent d'aquí del nostre municipi de Son Cervera. Com bé has dit, ens trobam en el segon, ja n'hem visitat un, el pàrquing de Cala Millor, de la plaça Mallorca. Estem en el pàrquing aquí de Cala Bona, un pàrquing que ha anat creixent i ha anat adaptant-se a la realitat turística que tenim i compartint espai per residents i turistes en aquest pàrquing gros que tenim a Cala Bona, i hem fet i hem dotat en aquest pàrquing també d'una zona just per residents. La meva esquena, com podeu veure, té aquí l'entrada. Estem xerrant més o manco de tenir unes 100 places de cotxes per als nostres residents, a part de les que ja existeixen. I avui s'inicia aquest dia històric, diguem, perquè és vera que és una demanda que, com podem veure, l'evolució de municipi rere municipi van adoptant aquest tipus de mesures i nosaltres no volien ser menys, i no només no ser menys, sinó que volien donar prioritat als nostres residents i postes som aquí. Estem des de Cala Bona, és molt gros i hem de dir que també només és una part, no? Sí, correcte, el pàrquing de Cala Bona és un pàrquing enorme, on he dit abans, ha tingut una evolució molt considerable, on se va fer un pintat per delimitar exactament els aparcaments, se va dotar una zona just per tota la gent que té una barca, varen dotar un espai perquè puguin venir en el cotxe i el remolc i d'aquesta manera no invadir els altres aparcaments, i a més ara hi afegim aquesta zona de residents en el darrer tros que vàrem llogar d'aquest enorme pàrquing que tenim aquí, més de 400 places. Trobam aquí en el carrer Llambies, en el tercer aparcament residencial, ja s'han presentat els altres dos. Ja s'ha dit quasi tot, no? Crec que l'objectiu que teníem aquest equip de govern, des del principi conscients de la dificultat d'aparcament, especialment a dins temporada turística, i especialment també per als nostres residents, des del principi s'ha estat fent feina per intentar prioritzar aquest benestar dels nostres veïns i veïnes, i bé, de fet s'han fet aquest tipus d'aparcament per prioritzar aquesta dificultat que tenen els nostres veïnats, que tinguin un accés exclusiu per a ells. Com bé ha dit el batlle de Cala Bona, que s'ha fet aquell aparcament en aquella zona, com havia dit el regidor de policia, en Bernat, que ha fet moltíssima feina també amb aquest aspecte, és de Cala Millor, i ara aquest tercer, aquí un espai on varen fer una permuta fa uns anys amb un hotel aquí de vora,
i ens vàrem quedar a aquesta zona de Cala Millor, a dins una zona que és bastant residencial, però hem prioritzat això, és donar aquest espai per nostres veïnats i intentar millorar el seu dia a dia, que són els que se troben amb aquesta dificultat d'aparcament.